Hola, benvinguts a Paper i Píxels. Avui toca paper. Avui vull parlar-vos de Trazado, un atlas literari, un dels meus regals de Reis d'enguany 2017. Vaig a fer una cosa que no faig mai en el canal, que és llegir el text de la coberta posterior. Diu així: perdido en un libro? Para eso están los mapas. Este revolucionario libro de mapas literarios, inspirados por obras clásicas de la literatura, ofrece una nueva manera de revisitar las cartografías de nuestras novelas favoritas. Caminar con Hamlet por Elsinor, navegar con Ulises por el Mediterráneo tras haber arrasado Troya, pasear de la mano de Borges por la biblioteca de Babel, visitar la isla con Náufrago de Robinson Crusoe, despedazar a la ballena Moby Dick o navegar por el sinuoso río Mississippi de la mano de Huckleberry Finn. Pero Trazado es eso y mucho más. Es una pequeña joya literaria, un libro para letraheridos que sueñan con los ojos abiertos y para curiosos mitómanos de lo novelesco. Vaig veure simplement el tema Atlas Literari i una foto de l'interior i directament vaig dir vull aquest llibre. Vaig decidir que no volia mirar més informació perquè volia que em sorprenguera i no m'ha defraudat gens. A banda, per als que com jo vos agrada olorar els llibres només obrir-los, és un dels llibres que tenen aquestes olors especials perquè porta moltes il·lustracions i pel tipus de paper que porta, és un llibre molt bonic ja des de les guardes. La distribució interior és una breu introducció d'una pàgina sobre el llibre i a continuació els mapes, de vegades és un, de vegades en són més d'un. Per exemple, els traçats de Conte de Nadal de Dickens i tot el recorregut que fa el personatge principal, que és Ebenezer Scrooge. Tenim el traçat de cada acte de Hamlet. Tenim el Moby Dick. Hi ha obres clàssiques, n'hi ha clàssiques més conegudes, n'hi ha altres que probablement no he llegit encara. Algunes vos animaran a llegir els llibres, algunes vos animaran a rellegir els llibres i uns altres vos faran acostar-vos a llibres dels quals potser no havíeu sentit parlar mai. És una manera molt original i molt diferent de presentar-los. Hi ha gèneres o llibres que sí que sabeu que comencen amb un mapa inicial, probablement obres de fantasia, com El Senyor dels Anells. Solen tindre al principi un mapa dels territoris i de per on es mou, per exemple la sèrie Joc de Trons, basada en els llibres. Comença, la presentació ja és el mapa dels Set Regnes. I la veritat és que això, a banda d'ajudar a situar-se, és molt visual i de vegades pica o anima a saber situar els personatges. Això fa el mateix amb obres d'altres gèneres que normalment no són introduïdes per un mapa. I a banda ens ajuda a traçar. Si coneixeu a Pollock, el pintor abstracte, em vaig veure en un documental una vegada que explicaven que quan ell pintava a terra, com que ell bevia molt i pintava borratxo probablement, a través dels esguitons de pintura i dels traçats que aparentment no tenen ordre, el que feien era traçar com s'havia mogut o en quin ordre havia pintat. Intentaven fer com una enginyeria inversa i fer un mapa de com havia arribat a pintar, no simplement esguitant, sinó traçant, ja que ell estava dret i anava pintant, en quin ordre o en quin sentit anaven els traços o com s'havia anat fent el quadre, diguem, com cada capa de pintura. Això és un poc així perquè ens porta a visualitzar com si fora en un videojoc el mapa d'on està situada l'obra i com si tinguérem el personatge principal com el personatge del videojoc i s'anarà movent al llarg de l'obra. Això ens ajuda també a traçar tot l'argument i a visualitzar de vegades més. És com un intermig, és com si es fera un storyboard del que hauria de ser si això s'adaptara, per exemple, a una novel·la gràfica o a la tele o al cine. I és molt molt interessant perquè, per exemple, podeu veure les vostres obres preferides i revisitar-les o rellegir-les amb el mapa al costat, o per exemple podeu acostar-vos a llibres als quals encara no vos heu anat a llegir, com un clàssic o com altres obres dels quals no havíeu sentit a parlar però de vegades el mapa us pareix molt molt interessant i digueu jo vull llegir aquesta història. És un llibre que està molt bé, a banda porta de regal un mapa, és un mapa que s'ha de muntar així, és per a fer-lo així com un cilindre, i és un complementet que porta. A mi m'ha encantat este llibre, la veritat és que els últims 3 o 4 llibres que he descobert han sigut molt molt especials, que he descobert o m'han descobert, han sigut molt especials, són llibres molt diferents i voldria recomanar-los. Si el coneixeu o no el coneixeu, si l'heu vist i encara no l'heu comprat o si teniu curiositat per tot el que acabo d'explicar, deixeu-m'ho tot com sempre en la secció de comentaris.